Ya lo ves avanti. No, ma non lo Tenim aquí, bé, ja els coneixeu, però bé, l'Enric Bertran, en Sergi Lara i crec que es deia en Joan, no ho sé. I bé, res. I després, si voleu i teniu ganes, doncs estarem a la vostra disposició per xerrar-ne, perquè ens feu preguntes per tot allò que vulgueu, o si no, escolta, cadascú. Per tant, venir aquí a presentar-vos avui la pel·li és una victòria absoluta, és una joia i tenim moltes ganes de compartir-la amb tots vosaltres. Fènix 1123, què és? Doncs és una pel·li valenta, és una pel·li que parla d'un nen de 14 anys, no és exactament el que tinc al costat ara mateix, no sé si és un home de 22, però que als 14 anys és a veure enmig d'una història surrealista, grotesca, que supera la realitat, inversemblant, una història que calia explicar per bèstia i perquè no es repeteixi i per denunciar aquests fets. Uns fets que ens semblen terribles a ple segle XXI, quan sembla impossible que a l'Europa del Sud ens puguin passar històries com aquesta. Per tant, és una pel·li que parla sobretot de l'abús de poder. És una pel·li que tenim un petit heroi de 14 anys, l'Eric Bertran, que va enviar un mail demanant l'etiquetatge en català, com podia haver demanat més a ser, jo què sé. I li van aplicar la llei antiterrorista i el van acusar formalment de terrorista informàtic.